Tornem a ser aquí i arriba el moment de parlar del mar, del nostre litoral, amb un expert que l'altre dia a les xarxes feia una petició perquè la gent, des de la gent com nosaltres, parlés de les seves inquietuds, de tot allò que té a dir sobre el mar i sobre el litoral. És el Francesc Peters, molt bon dia. Hola, bon dia. Benvingut. Hola, Francesc, bon dia. Què és? Cap del departament de... És que, miri, m'ho vaig copiar i ho tinc en anglès. Cap del departament de Biologia Marina i Oceanografia de l'Institut de Ciències Marines del CSIC, sí? Correcte. Molt bé. Molt bé. Això del CSIC sona... Vostè fatal, sap, eh? Vostè sap, no, alguna cosa més d'aquelles que s'investiguen allà al CSIC? Ens explicarà algun secret avui? No, malauradament no. No sé si ho voldria saber, tampoc. Exacte, sí, a vegades val més no saber. La informació és poder, eh? No per vendre-la, sinó per petar a córrer a vegades, eh? I tant, i tant. Però vaja, a veure, vostè deia, explicava l'altre dia, comencem, expliquem una mica per què és aquí, a banda de tot el que ens pot aportar. Perquè... I a banda d'aquesta calella, eh? Ell, sí, el Francesc. Sí. Fins al 27 de juny, vostè demanava inquietuds a la societat sobre el coneixement de les problemàtiques del mar i del litoral. Això per què? Què hem de fer amb això? Sí, primer de tot he de dir que el tuit està equivocat, és fins al 27 de maig. Ah, i... bueno, que... tic-tac, tic-tac. Sí, sí, vaig fer una... Portem una setmaneta. Sí. No, no, no. No nosaltres, eh? No vostè, nosaltres portem una setmaneta. No, no, vaig ser jo que vaig equivocar el tuit. Ah, val. I a vegades després... ho fem bé. Després està rectificat, però bueno. El tema és que hi ha unes jornades de medi ambient i participació, una jornada que farem el dia 2 de juny aquí a Calella, en el Far, i és per apropar una mica, doncs, la ciutadania amb els problemes ambientals i marins en concret, no? I perquè no hi hagi sempre una cosa d'una via, que és la de la informació dels científics cap a la ciutadania, doncs jo volia copsar una mica la pulsació de la ciutadania, els problemes que veuen o que senten respecte al medi ambient i al mar, i tenir aquest feedback, no? I llavors estem aglutinant aquesta informació i de fet una altra persona, la Mercè Montserrat, farà una ponència dintre d'aquesta jornada on exposarà tots aquests problemes que s'han anat recollint. Mm. Qui ho organitza exactament, això? L'organització és de l'Ajuntament de Calella, de la Regidoria de Medi Ambient, i jo sóc una mica, diguéssim, el comissari que s'encarrega d'organitzar-ho, això. Però... I perdó, ha dit 2 de juny, qui pot assistir, qui vulgui, o són persones especialitzades? O... No, es tracta que vingui tothom, amb famílies, perquè hi haurà també activitats a fer a fora, amb estants, i algunes entitats també que portaran els seus estants per donar a conèixer el que fan, etcètera. No? Ah, molt bé. I... A més, clar, és que és un tema que ens afecta tant a tots. No? El tema de l'aigua, no? Correcte, només volia dir que sí que hi ha una inscripció que l'Ajuntament ha posat, però és més que res per saber quanta gent serem, perquè l'espai a dins per fer les xerrades és una mica limitat, i si cal llavors posaríem més cadires, etcètera, etcètera. Però perquè bueno, dins és dins el far o és a la part del darrere on s'ha fet espectacle? Bé, les xerrades en principi es faran a dintre, amb la saleta que hi ha, que dona per unes 30 persones, però si es preveu que hi haurà molta més gent, doncs es posaran cadires a fora i es farà d'alguna manera, doncs, que es pugui visualitzar des de fora també amb pantalla, etc. Molt bé. I n'estan recollint algunes? O sigui, ja tenen feedback? Sí, sí. Bueno, tenim... És el que preocupa la gent. Què és el que preocupa la gent? Hi ha moltes preocupacions, no? Moltes són a vegades una mica per desconeixement, però d'altres és la realitat que es copsa a través dels mitjans de comunicació i de la mateixa experiència personal, no? Hi ha temes com, per exemple, que la gent observa que respecte a fa 20, 30 o 40 anys enrere, doncs a les platges, doncs, hi ha menys vida. I el litoral català, el litoral nostre, d'aquí a casa nostra, a Calella, al Maresme, doncs hi ha menys vida al bot de l'aigua, no? I en una zona que ells, la gent pot controlar, perquè el problema que tenim amb el mar és que el que passa en el mar no es veu, bàsicament, no podem entrar-hi. És diferent que els problemes ambientals que podem tenir en una muntanya, en un bosc, etc. La gent se n'adona compte del que passa als arbres, s'estan morint, no sé què, i llavors prenen part i prenen acció, no? I fa que l'administració pugui prendre acció. Però en el mar no es veu el que passa, llavors això és un problema. Llavors sí que la gent, quan copsa aquestes realitats, sí que els afrepa i són coses que els preocupen, no? La contaminació... I és cert que hi ha menys vida al bot de l'aigua? Doncs bàsicament sí. Quina vida hi havia abans?
Bueno, hi havia molta més vida de bivalves, peixos, fins i tot peixos més grossos que arribaven molt a prop de la costa. Jo recordo quan era petita i al bot de l'aigua rascava molt, sí. I sortien petxinetes petitetes. Callarines, sí, sí. Exacte. Sí. N'hi ha encara o ja no? En aquí, a Calella i així, n'hi ha molt poques, però bueno, en algunes zones, a la desembocadura del Llobregat i a la del Ter, etc., doncs encara n'hi han, també molt menys de les que n'hi havien, també perquè hi ha hagut una... Clar, hi ha un problema afegit amb tot això de les pressions mediambientals, que és la pressió humana, no? La sobrepesca, i qualsevol recurs marí gairebé és una, és una font d'ingressos, o pot arribar a ser una font d'ingressos, doncs és molt i molt gran, no? Ha sigut molt gran. I llavors que els recursos estan molt malmesos. Això ho hem comentat alguna vegada, ha vingut Ramon Tarrides, no? I ha parlat de... Oh, sí, de fet, ens va dir que el ritme que anem acabarem amb el Lluç, no? Que és una de les seves preocupacions. Realment ens estem passant molt, no? Sí, sí, jo amb el tema de la pesca les dades són molt evidents, no? Malgrat augmentar molt els esforços de pesca, que vol dir la potència que tenen les barques i la tecnologia que fan servir, que poden arribar a veure gairebé l'últim peix, no? Doncs malgrat aquest augment brutal de l'esforç, doncs les captures o es mantenen o estan baixant. Això vol dir que ja estem al límit de lo que es pot explotar, diguéssim, no? Dèiem que a la gent li preocupa la vida al bot de l'aigua. Què més? Els preocupa la contaminació, sí. Els preocupa també el canvi climàtic, què passarà amb la temperatura de l'aigua, l'acidificació, les meduses... Sí. Les meduses ens preocupen molt, eh? Bueno, tot això és el que tenim apuntat. Sí, sí. Si li sembla, comencem per les meduses, perquè l'altre dia ens vam quedar esma perdudes. És veritat que aquest any es preveu que hi haurà molta... De fet, ja hi són, perquè jo a casa tinc una fanàtica del mar, a banda de mi, i ja hi he anat alguna vegada, i l'altre dia hi havia... Una plaga de meduses estesa, blaves. Estesa de meduses... diferents a les habituals. Era un mar de meduses blaves. Sí. Però és que a més ens han espantat perquè ve la caravel·la portuguesa, es diu. Això ens hem d'alertar. Podria arribar fins aquí? Què està passant? Bé, primer voldria dir que a la jornada vindrà un dels experts en meduses més importants que tenim, o el més important, en Josep Maria Gili, el doctor Josep Maria Gili. Medusòleg, què tindrem? Medusòleg. I us podrà explicar en detall moltes d'aquestes coses, no? Serà molt interessant. La caravel·la portuguesa, igual que la petita medusa que va... No, que, bueno, el petit organisme que va arribar, que es diu Belela, o barqueta de Sant Pere, sí. Que a vegades arriben massivament, aquestes. De fet, no són meduses en sentit estricte, són un altre tipus d'organisme, però que s'assemblen a les meduses, són parentes llunyanes de les meduses, sí. I són colònies d'organismes, que algunes cèl·lules estan especialitzades a fer una vela, altres en lubricants. Sí, que més lluny d'enduir gas i floten algunes, no? La belela és inofensiva, no? Llavors, la belela és inofensiva, bàsicament, sí, sí. Això no va dir el Tarrides aquí a la ràdio. Sí, però la portuguesa... Però la portuguesa... Però la portuguesa no, la portuguesa té unes cèl·lules urticants que són molt potents i que en algun cas podria arribar a ser letal, no? Llavors, la caravel·la portuguesa és característica d'aigües més càlides, però amb el canvi climàtic s'està veient que està entrant més cap al Mediterrani. Es quedava bàsicament en la zona de les Balears i així, no? Però ara està arribant una mica més cap aquí. I què hem de fer? Llavors, arriba bàsicament amb l'aigua, no? Perquè, o amb els vents, no? No és que ens vingui a atacar ni res de tot això. No, no, perquè a més les meduses el que fan és que es deixen, no? És allò de... Es va movent. Portes, no, sí, no, sí, l'altre dia deien no tenen cervell i porten milions i milions d'anys sobrevivint. Exacte. Cosa que algú feia alguna comparació amb alguna casta especial, doncs, no? Sí que es preveu que aquest any amb les temperatures sembla que podran arribar més meduses a la costa. Però això al final també estarà per veure, no? També depèn molt de si... I com ho veurem? Quan diguem, ai... Quin mal. Gairebé. Però, Francesc, què està passant? Perquè jo, que he anat tota la vida a la platja, jo no recordo haver vist mai meduses, i d'uns anys ençà, és una plaga. Bé, de meduses n'hi ha hagut sempre, eh? Són organismes que viuen en el seu medi. I... Ja, però devien estar com a molt... De tant en tant, potser te'n trobaves alguna, però és que ara has d'anar... Sí. Quan et poses l'aigua has de mirar per tots cantons, eh? Sí, també estem molt més sensibilitzats, potser abans n'hi havia ni... Mira, n'hi ha una o... Sí. I la gent passava més, no? Però el tema sembla ser, a nivell mundial, torna a ser la sobrepesca. Els organismes que més s'alimenten o que més controlen les meduses perquè se n'alimenten d'elles, doncs són grans peixos, tipus tonyina o... I les tortugues, no? Tortugues, dofins, etcètera, no? Clar, hi ha hagut una sobrepesca d'aquests organismes, directe o indirectament, i per tant...
elimines el factor de depredació, de control per depredació sobre les meduses. I per altra banda, també hi ha una sobreexplotació dels peixos pelàgics petits, que són els competidors de les meduses. És a dir, tant les meduses com els pelàgics petits s'alimenten doncs, de peixets petits. No? I llavors, clar, estàs eliminant tant els depredadors com els competidors de les meduses. Vaja, ho estem fent fatal. Sí, això està molt descrit en el Mar Negre, on va haver-hi una entrada... O sigui, que s'han substituït bancs de peixos per bancs de meduses. És a dir, que el 2150 el president de la Generalitat serà una medusa. No, diguem-ne el pas que... O potser se n'alimentarà, no ho sé. Escolti'm, a veure que hi ha l'alta cuina, tenim aquí Carme Ruscalleda del Sant Pau, té un plat amb meduses, de Sant Pol, sí, on ja cuinen amb meduses. No sé si és perquè volia experimentar, envaïnt, estan... o potser serà l'aliment del futur, vés a saber, no? Però de totes maneres, clar... Perquè nosaltres el que volem és que vingui molta gent a banyar-se aquí, perquè el turisme és una font d'ingressos, no volem alertar ningú. Tot i que jo deia, l'avantatge és que vagin on vagin les trobaran, per tant, millor que l'illa, que és la ciutat més maca del món. Però ja per alertar-se, és a dir, serà segur banyar-se a la platja o no? És a dir, vostè s'hi banyarà, sabent tota aquesta informació? Jo, evidentment, que em banyaré. I si trobem la caravela aquesta, com ho sabem? Què hem de fer? O sigui, hem de confiar en tots els mecanismes que tenen les administracions per aquestes que els han retallat els diners? Per alertes i tot això. però en aquí voldria fer èmfasi en que el més important és que tots tinguem coneixement. En aquí és on també ve una mica les jornades. No? Sí. Quan més coneixement tenim del medi, més ho podrem adreçar, tant problemes com solucions, d'una manera... diguéssim, no passional, sinó de manera més racional. No? Clar. Llavors, clar, si tu veus una medusa i tothom, és com veure una aleta de tauró i tothom surti corrents i no sé què, i bueno, el tauró està per allà, potser i no fa res, no? Vull dir que no... Home... No, per cert, n'hi ha de taurons per aquí? Bueno, darrerament, sí, però dels que mosseguen amb ganes. Ara et dirà, els taurons no mosseguen. Perquè mengen, els taurons mengen. No, Marcos, jo sé que no ho fan amb... O sigui, jo sé que no és per ojeriza, però bueno, si mosseguen, clar... Però quants casos hi ha hagut de taurons que han mossegat humans aquí a la costa? Vostè s'estima molt els animalons del mar, oi que sí? No, intento ser una mica objectiu. Sí, no, però clar, per això el portem... Home, aquí no, Francesc, però hi ha surfistes a altres llocs del món que han patit... Sí, a Austràlia... De fet, hi ha una campiona de surf sense braç. Sí, sí. Sí, no volem alertar, però per això ho portem a vostè, que vostè coneix i nosaltres som les histèriques que estem espantades. D'acord, però és molt més probable que tu et moris per una reacció anafilàctica, diguéssim, d'una reacció al·lèrgica per picada de mosquit, que no pas que et mengi un tauró, o que et mossegui un tauró. Ja veig que per mar i aire m'arribaran. Però, Francesc, n'hi ha, això et preguntàvem, volem saber si n'hi ha per aquí a la voreta i si són molt grossos. Bueno, de tant en quant arriben a la voreta, ell no és el seu lloc preferit tampoc per alimentar-se ni res, no? Però sí, poden arribar, sobretot poden venir una mica de nit o així, no? A les nits. Sí, però tampoc... Ja ho saps, Sònia, quan dorms. No, a les nits no. Però sí, digui, perdoni. No, volia dir que tampoc és una cosa tan habitual, no? Dofins sí, eh? Dofins també venen, tampoc és tan normal que vinguin ben bé al bot de l'aigua, no? Vull dir. I alguna balena? Balenes també, eh? Tenim balenes com el rorqual comú, que està a la zona, sobretot a les zones, es queden una estona o un temps a les zones on hi ha canyons submarins, com a la zona de Vilanova, on hi ha el canyó del Foix. La zona de Blanes també, alguns anys se n'han vist bastants. Perdoni, què és això del canyó? Un canyó submarí, bueno, un s'ha d'imaginar el Gran Canyón del Colorado, bàsicament que és un riu que ha anat trencant i fent-se el camí entre les roques, doncs això sota mar també n'hi ha. I llavors són zones on el mar de seguida s'enfonsa moltíssim i solen ser zones molt productives, amb molta producció de gambetes, de petits crustacis... Perquè queden arrasarats. Bueno, sí, és una qüestió d'aigües fredes que porten molts nutrients, que això alimenta el fitoplàncton, del fitoplàncton s'alimenta el zooplàncton i les gambetes, i per tant pot haver-hi una producció més gran. Jo li volia preguntar per la sopa de plàstic aquesta que estem cuinant entre tots en el mar, contaminant-lo, perquè clar, una de les coses que hem viscut és que l'altre dia es parlava dels peixos, no? Contaminem el mar, els peixos es mengen la contaminació i després nosaltres ens mengem els peixos, no? I ens torna el que és nuestro, diguem-ne, no? El mar ens torna el que hem abocat. Llavors, es parla molt d'aquesta mega sopa que estem generant, que evidentment no està aquí al bot de l'aigua, però que afecta. Això afecta la qualitat microbiològica de l'aigua a l'hora de nedar? Perquè, a veure, ens empassem aigua quan nedem, no? I tant que ens empassem. Les criatures aigua. Són expertes en això. Com és la qualitat de l'aigua en aquest aspecte? A veure, aquí hi ha diversos temes, no? La qualitat de l'aigua, els microorganismes en l'aigua hi són de manera natural.
Uh-huh. I de fet fan tot l'oxigen que hi ha a la Terra l'han produït els microorganismes oceànics en el seu moment, i ara la mantenen. I són, o sigui, el terme microorganisme no és un terme dolent. No, no, és un terme bo. Uh-huh. Això per una banda. Llavors, el tema dels plàstics, sí que és cert que, clar, hi ha una aportació de plàstics molt gran anual que va arribant al mar, no? Aquests plàstics, llavors, en el mar, amb l'acció també de la llum solar, es van degradant, es van trencant de mica en mica i formen microplàstics. El que passa és que són atractors per substàncies que són tòxiques, no? Tipus PCBs i altres que s'enganxen en aquests plàstics, no? Llavors és una manera de concentrar aquests efectes d'aquestes substàncies. Clar, els petits peixos es mengen aquests microplàstics i també van acumulant aquestes toxines, no? A la banda, també, a la vegada, part d'aquests plàstics també a la seva degradació poden produir algunes toxines. Llavors, de moment, és com tot, no? Tenim la contaminació aèria, no? Que el que estem és respirant partícules contaminants contínuament, i això se sap que escurça uns dies, uns mesos, etc., la vida dels humans. Doncs jo crec que passa el mateix amb el mar, no? Que de mica en mica aquests contaminants es van acumulant en la cadena alimentària, i nosaltres quan consumim els peixos, doncs això a la llarga ens escurçarà una mica. No és que ens mati directament, no és que ens pugui... I allò d'anar tragant glopets d'aigua, què? Allò d'anar passant glopets d'aigua... Quan nedem, anem empassant glopets d'aigua. Jo no me'n preocuparia, de moment. A veure, si hi ha alguna cosa sospitosa flotant, no me l'empassaria. Però... a vegades no ho fas conscientment, de vegades, això d'empassar. De vegades no, bueno, acabes llavors... de saber ben bé què és allò que flota, eh? A veure, no. O sigui, l'aigua també, l'aigua marina, té moltes propietats bones, diguéssim. No? Sí. Els dies que arribem a mar i veiem que l'aigua està molt bruta, ens hauríem de banyar o no? Depèn de quin tipus de brutícia. Si és brutícia per un abocament descontrolat de... Allò que dius que té mala pinta. D'un emissari d'aigües fecals, doncs, home, jo no m'hi banyaria llavors, no? Perquè llavors sí que hi ha microorganismes, que són els associats a les femtes, etc., que van a parar a mar, i doncs tu això t'ho ingereixes, segurament no et passaria res, però bueno, igual pot produir unes cagarrines, no? Ja, però, Francesc, encara s'aboquen aigües fecals al mar? Bé, en principi poques, cada vegada està més controlat el tema, però a vegades quan hi ha una avinguda molt gran o moltes pluges, doncs els sistemes no tenen prou capacitat per retenir tota aquesta aigua, uh-huh. I llavors han d'alliberar i han d'anar a mar. I una pregunta, aquests sistemes, que això no és una cosa que passi aquí, sinó que passa arreu, després de tant de temps, per què no s'ha invertit, i no parlo dels ajuntaments que no tenen marge, sinó per què no s'ha invertit en que puguin engolir tot això? Clar, això és com tot, no? Potser hauríem de crear sistemes tan grossos que serien molt ineficients, no? I llavors es prefereix, doncs, bueno, per uns quants casos a l'any que pugui ser que hi hagi sobreeixida, diguéssim, doncs que aquella sobreeixida vagi a mar. De fet, llavors, sí, les coses són normals, en un dia o dos dies tot allò ja està diluït, ja està absorbit pel sistema. Perquè com que el mar és molt gran i hi ha molta aigua, no? És allò de que... No et toca a tu. No et toca, no? És això? Correcte. I que moltes vegades tenim aquest pensament, no? Que hi ha molta aigua, dius, mira... És una màxima de les solucions ambientals, no? El problema a la pol·lució és la dilució. És eficaç? Bé, és eficaç quan la pol·lució no és molt alta, no? Quan, si cada vegada és més alta i es va acumulant, al final no és eficaç, no? Perquè estàs augmentant els nivells basals dels contaminants i llavors no és eficaç. Parlàvem de la sopa de plàstic, aquesta famosa, no? Però hi ha altres efectes de canvi climàtic al mar, el nivell i tot plegat, i bueno, darrerament hem vist els blocs de gel que cauen, que n'hi ha alguns que afecten el nivell i els altres no? Els que no hi són i cauen sí que afecten. Això com ho portem? Ho portem molt malament, no? Sí, ho portem molt malament perquè estem basats en una societat que crema carboni, expulsa CO2 a l'atmosfera, i això és el principal causant de que augmentin les temperatures del planeta, no? A l'augmentar la temperatura aèria també augmenta al final la temperatura de l'aigua. Part d'aquest CO2 que s'augmenta, per sort, també s'absorbeix a l'aigua, però això també té uns altres efectes, que és que l'acidifica una mica, o sigui, la fa més àcida l'aigua de mar. Però bàsicament l'augment de temperatures s'acaba reflectint en el mar també, això ja s'està veient. I això bàsicament el que fa a nivell de... Bueno, té grans implicacions a nivell de canviar la magnitud de corrents marins de circulació oceànica molt gran, la repartició de calor al voltant de tot el planeta,
però també té uns efectes en el nivell de la producció. Aquells microorganismes que us he dit abans, que són els que produeixen, que són les plantetes del mar i es produeixen l'oxigen, etc, etc, viuen a les zones on els hi arriba llum en el mar, que són les zones superficials. Però els nutrients que necessiten, com qualsevol planta, el nitrogen, el fòsfor, etc, estan a les capes fondes. El que fa l'augment de la temperatura és que els sigui més difícil que aquestes partícules de nutrients de les capes fondes arribin a dalt. Per tant, els està aïllant dels seus nutrients. Tindran llum, però no tindran nutrients. Llavors, hi haurà menys producció, bàsicament. Aquesta és la... I canviarà o canviarà l'estructura de la comunitat microbiana marina. I això ja està passant, però es preveu que els propers anys vagi a pitjor, no? Quan, els canvis cada cop es noten més ràpid? Els canvis, de moment, són canvis lents, però són canvis continuats, no? I llavors sí que sembla que hi ha un augment que és exponencial, però estem a la fase, diguéssim, de l'exponencial que sembla que gairebé no hi ha ni un augment. Després... I estem a temps? Perquè s'ha parlat moltes vegades de si estem a temps. Com a mínim d'aturar-ho, sí, però la cosa ja... O sigui, ja l'hem fastidiat, diguem-ne. A veure, sí, és molt difícil perquè s'hauria de canviar tota l'economia global. Ja. I no produir CO2 en excés i que anés a l'atmosfera, això, o trobar una tecnologia per retirar aquest CO2 de l'atmosfera i guardar-lo d'alguna manera, no? Clar, però per això s'hauria d'invertir en investigació i em sembla que no... No? Vull dir, sí, que tot és menys a la cua. No només en investigació, sinó en la realització dels sistemes per fer-ho, això, no? Que seria molt costós a nivell planetari. I jo crec que les administracions, home, s'han posat una mica d'acord per intentar amb un horitzó doncs, que no augmenti la temperatura del planeta més de 2 graus, etc, etc. Però això és real o és que només es fan la foto per les cimeres? Vull dir, una pregunta que sempre he volgut, vostè que coneix aquest tema, perquè jo de vegades tinc la sensació que es fan la foto que per quedar molt bé, per quedar que... No parlo de tots, perquè tot arreu hi ha gent que hi creu i gent que no. Però que després no es tradueix en polítiques concretes. S'està traduint o no? Hi ha algunes cosetes, però sí que és cert que hi ha una voluntat de fer-ho, però això té uns costos, té uns canvis de sistema econòmic, etc, que jo crec que molts països no estan disposats a fer, perquè igual llavors competitivament serien menys competitius respecte d'altres que potser ja directament no ho fan. I llavors és molt complicat. Jo ho veig difícil, gairebé sempre el que passa és que aquests límits doncs, es sobrepassin, es posen uns altres límits, etc, etc, i mentrestant qui dia passa any empeny i intentem adaptar-nos a les noves condicions. Ara jo crec que un dels aspectes de la gent que adreça aquests problemes a nivell mundial és l'adaptació, no? Vull dir, sabem que hi haurà aigües més calentes, sabem que l'Àrtic s'està derretint, bueno, doncs com ho podem aprofitar, com podem canviar els nostres sistemes i adaptar-nos a la nova situació una mica, no? Però bueno, tindrà conseqüències grans. Hem parlat conseqüències grans. De l'aigua en la que ens banyem, de l'aire que respirem i l'aigua que bevem. Bueno, jo no sóc expert en això, sé que hi ha tots els controls de qualitat, he visitat algunes plantes i sembla que està bé. Està sí? Molt bé. Sí? Podem beure aigua... L'aigua de boca, jo crec que la podem veure tranquil·lament. I podem cuinar amb aquesta aigua i... Jo ho faig. Vostè compra aigua embotellada o... Jo compro aigua embotellada per beure, però per cuinar moltes vegades faig servir aigua de l'aixeta. Sí? Sí, jo crec que té una qualitat fins i tot organolèptica, o sigui, el sabó que té, molt millor que fa 30 o 40 anys, molt millor. Es feia servir molt més el clor, ara es fa servir menys, les concentracions estan ajustant i té un gust relativament més bo, sí, sí. Mm-hmm. Bé, podem estar tranquils amb això, no? Molt bé. Molt bé. Doncs em sembla que hem parlat de tota l'aigua. Alguna cosa que vulgui dir que hi hagi quedat així? No, bàsicament que estem fent aquests esforços, l'Ajuntament està acompanyant molt i promocionant-los per això, per acostar una mica els problemes mediambientals i el coneixement mediambiental, i en el cas de Calella, sobretot marí, no? A la societat, perquè d'aquesta manera és la manera que es poden prendre després decisions més enraonades respecte a problemes. No? Molt bé. Dia 2 de juny, al Far. Correcte. A quina hora? A quina hora, Francesc? Doncs no ho sé segur si començarà a les 9 o a les 2:15, encara no estic bé, segur. Si més no, al matí, i no? Durarà fins més o menys al migdia. I ja si no plogués, ja seria fantàstic, però... Bé. Darrerament, aquesta pluja meravellosa ens acompanya, que és el que toca. Al juny ja no, aquell dia no plourà. No ho sé. Molt bé, Francesc. Moltíssimes gràcies. Molt interessant, gràcies. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Fins aviat.